Sobta que es digui que no s'ha realitzat cap tipus d'actuació al barri del Castell o a la zona del conjunt històric, quan recentment s'ha inaugurat el Passeig de les Cultures, un Passeig de les Cultures que ha comptat en un descobriment per part de la ciutadania d'una part històrica de la nostra ciutat, i també sobta quan en realitat s'han estat realitzant tota una sèrie d'intervencions al sector, a la zona, en les quals hem intervingut al carrer Costa de Capellans, hem intervingut al carrer Costa del Castell, i que a la vegada s'ha posat en valor el passeig de ronda que lliga i comunica este sector. De la mateixa manera també s'ha invertit en la remodelació de la plaça dels Estudis, del carrer de la Mercè i del carrer Sant Felip Neri, també completant les feines que s'han fet de cessió de terrenys per tal de poder construir el nou equipament judicials.